últims mesos, diguem-ne, succeint-se notícies diverses al voltant de la Torre dels Pares. Des de va començar amb la inscripció com a bé d'interès cultural en el Registre General de Béns d'Interès Cultural del Patrimoni Cultural Valencià. Després va haver un posterior anunci de compra per part de l'Ajuntament de Gandia, que en aquests moments no tenim constatació documental que s'hagi formalitzat, i després l'aprovació per part de la Conselleria també d'un entorn especial de protecció subsidiari fins que estiga aprovat el Pla Especial de Protecció a què obliga la llei. En el plenari de setembre, recordeu que el bloc presentàvem una moció on, entre altres coses, reiteraven la conveniència de tancar les converses per a la compra de l'edifici, les converses que s'havien encetat feia any i mig, i que, a més, demanaven que l'Ajuntament, com obliga la llei, actuara en defensa de l'immoble per evitar o per parar l'espoli que estava patint el monument i que es posarà, a més, de manera immediata a redactar el Pla Especial de Protecció amb què ha de comptar qualsevol BIC. La moció ja no es va debatre el mes de setembre. En el plenari passat tornàrem a demanar que es debatira, ja que no s'havia convocat cap comissió per a fer-ho com se'ns havia comunicat, i novament se'ns va dir que es convocaria prompte, com a màxim abans del proper plenari. Bé, avui hem tingut comissió d'urbanisme, i tot i que la moció no estava inclosa en l'ordre del dia, sí que és de veres que he pogut parlar del tema de la Torre dels Pares. Nosaltres entenem que hi ha coses que parlar, enteníem que efectivament la nostra moció encara era, diguem-ne, pertinent i oportuna, perquè, com dic, hi ha encara coses que avui hem demanat en la comissió i que no se'ns ha acabat d'aclarir. En primer lloc, volem saber, efectivament, si s'ha formalitzat definitivament la compra. Se'ns ha dit que sí, hem demanat la documentació, però no se'ns ha portat la documentació, de manera que no sabem tampoc en quines condicions, com i de quina manera. Ja hem dit que esperem que sigui evidentment una compra formal, que no sigui purament una opció a compra, perquè aquesta figura no la contempla la llei per a l'adquisició de patrimoni i, a més, no capacita tampoc per a la intervenció. És a dir, és molt important que sigui efectivament una compra efectiva, independentment de com es pagui, i que no sigui una opció a compra. Entenem que és important també, enteníem que era important estudiar l'entorn de protecció aprovat per la Generalitat, teníem un termini d'un mes, acaba d'avui, d'aquest termini, per poder veure què passava en aquest entorn. La comissió, el regidor d'Urbanisme, ens ha dit que finalment anaven a acceptar l'entorn proposat per la Conselleria, però que anaven a incorporar també l'anomenada base de Vivanco, cosa que ja va suggerir en el seu moment. Nosaltres estem absolutament d'acord, evidentment, amb aquesta protecció. El que passa és que avui se'ns ha comunicat un extrem que no acabem d'entendre, i és que va procedir-se a la protecció de la bassa de Vivanco, però sense incloure-la dins de l'entorn de protecció de l'alqueria de la Torre dels Pares. No acabem d'entendre quina és la virtualitat. Hem demanat que s'al·legara, ja que avui era l'últim dia, a aquest entorn de protecció de la Conselleria per a incorporar la bassa de Vivanco. El regidor d'Urbanisme considera que no, que es protegirà però sense incloure-la, tot i que està pegat. El nou espai que se protegeix ara de la bassa de Vivanco és limítrofe a l'espai de protecció de la Torre dels Pares. Els arguments que ha donat a nosaltres no ens convencen, però suposo que ell els explicarà. En el mateix paquet de protecció està el tema de la protecció del camí de la Torre dels Pares. En el Pla Especial de Protecció de la Conselleria apareix un tros del camí protegit, el que és limítrofe a la finca. Però nosaltres hem indicat i hem suggerit que reprenguérem un tema important, que no té una relació directa amb la protecció de l'alqueria de la Torre dels Pares, però sí amb el camí.
Evidentment, el camí de la Torre d'Espares, com reconeix el regidor de Territori, i nosaltres compartim, té una importància històrica terrible, és l'antic camí reial, que està documentat com a mínim en el segle XV, i evidentment la seva protecció és molt important. Però, per exemple, es dona la circumstància que l'accés sud, les obres de l'accés sud, el projecte de l'accés sud mutila, talla el camí de la Torre d'Espares en un espai, en un lloc determinat. El bloc, teniu ahí la documentació, ja en el mes d'agost, quan es va sometre informació pública a l'estudi d'impacte ambiental de l'accés sud, ja presentarem al·legacions en aquest sentit, perquè entenien que s'havia de mantindre la continuïtat. Entenem que ara, ja que se fonamenta que el camí de la Torre d'Espares té una importància històrica cabdal per a protegir la bassa de Vivanco i la pròpia alqueria, seria una bona oportunitat perquè l'Ajuntament tornara a adreçar-se, ja que no ho va fer en el seu moment, perquè no va presentar cap al·legació, per a demanar-li al Ministeri de Foment que en les obres de l'accés sud mantinguera la continuïtat del camí. És molt senzill, simplement amb un pas inferior, cosa que no contempla el projecte. El regidor d'Urbanisme ens ha dit que anaven a encetar, o tenien, o anaven a encetar converses en aquest sentit, i a nosaltres ens sembla, primera, que es va perdre l'oportunitat en el moment d'informació pública, però bueno, que encara arriben ara i seria realment interessant. Ens interessava parlar també de les actuacions urgents per a evitar la degradació i l'espoli d'aquest bé d'interès cultural, sense comentar les actuacions que s'han realitzat allí en els últims dies, i hem parlat també de la necessitat de començar, encomanar almenys, el Pla Especial de Protecció i el Pla Director per a la consolidació. S'ha queixat? Que va, el quedat un bac, pobre, que... Com dia, els dos plans, el Pla Especial de Protecció i el Pla Director per a la consolidació i la restauració, que han acompanyat evidentment d'un debat sobre el seu ús. És absolutament imprescindible, comencem a parlar què anem a fer en l'alqueria, perquè a partir d'ahir la restauració té un sentit o té un altre. Per tant, totes aquestes coses les hem pogut exposar avui, després de 3 mesos d'haver presentat la moció, 2 mesos d'haver presentat la moció, i almenys hem pogut avançar alguna cosa. S'ha adquirit el compromís de començar a redactar aquest Pla Especial de Protecció i d'encetar el debat sobre el seu ús. En principi se'ns ha assegurat també que anaven a encetar les converses amb el Ministeri de Foment per tal de veure si solucionaven el problema del tallament del camí de la Torre d'Espares en les obres de l'accés sud i, desgraciadament, sortosament s'amplia la protecció de l'entorn en la bassa de Vivanco, però desgraciadament per a nosaltres no dins l'entorn de protecció de la pròpia alqueria, sinó fora. Esperem que, evidentment, totes aquestes coses continuen el seu curs i esperem que els compromisos que s'han adquirit avui en la comissió es duguen a terme, entre altres coses perquè entenem que hi ha molta feina per fer allí si volem mantenir de veres l'alqueria i que el seu estat no continuï deteriorant-se cada vegada més.